La duresa del confinament s'ha fet més dolça aquests dies gràcies a la música. El sector cultural ha estat aturat, però els artistes no han parat de fer coses precisament per endolcir una mica més aquest moment tan trist que estem vivint. És el cas del cantautor de la Bisbal, Miquel Abres, que no ha parat, hem vist com no ha parat a les xarxes socials de fer coses, l'hem vist molt actiu aquests dies. Miquel, què tal, com estàs? Hola, què tal? Com esteu? Molt bé, mira, aquí anar-me reinventant cada dia. I si més no, el que ens ha portat el confinament ha sigut molta reflexió, molta pau i molt de silenci, no? I això per crear, doncs, és bo. Al marge de crear, com has passat aquests dies de confinament? Quin ha sigut el teu dia a dia? Bé, cuidant els matins als nens, que la seva mare va treballar tots aquests dies, i després les tardes tinc més per mi per crear. Realment tinc la sort aquesta, no, de que internet és la finestra perfecta. És com aquell qui obre el dematí i obre la finestra de casa per dir bon dia al veí. Doncs internet per mi és això, no? I cada dia, doncs fins i tot a la nit, doncs ara cada dia obro la finestra i connecto amb els meus seguidors i fem versions i ens ho passem bé. Porto 2 setmanes i ja sembla una tradició, no? Allò que diguis que cada dia a les 11 faig un cover. Un dels elements que ha demostrat aquest confinament és que els artistes tenen un important seguiment, eh? Ja ho vèiem en els concerts de festes majors, en les sales de concerts, però ara s'ha constatat també a les xarxes amb aquesta participació de gent en les diferents coses que feu els artistes a les xarxes. Al final, jo a casa no tenia ni cap estudi ni res. Vull dir, jo les col·laboracions que he fet aquests dies ha sigut a través del mòbil. Després va sorgir aquesta opció de la música a les places i tothom a casa de música a les places. I va anar molt bé, l'experiència a Celrà va ser molt positiva. El que passa que, clar, és això, no? Que és fred, no? També t'hem vist col·laborar amb l'Orquestra Diversiones de Calonge, també amb aquest Felicità, amb aquestes ganes, no?, de voler sortir al carrer quan s'acabi aquest confinament. Amb els Diversiones tenim una bona amistat de fa anys i quan em va trucar l'Albert per si volia formar part, em van explicar què havia de fer i em va semblar super, super original i super divertit. I realment s'ha convertit en una cançó molt viral. Cada dia els veïns posen tot, la sento, no? Me sento cantant a tot drap al costat de... Mai m'havia sentit que els veïns posessin música meva i ara sento cada dia escoltant la cançó de Diversiones, em poso la veu, no? També ha tingut molt de ressò les cançons per la gent gran a la residència d'aquí de la Bisbal, la Zoilo Feliu. La Bisbal és terra d'artistes i també heu pogut mostrar doncs, el vostre costat més solidari amb els avis, intentant que els avis, doncs, que és aquest grup de gent més afectada per aquest coronavirus, doncs, intentin connectar amb aquest llenguatge universal que és la música. Sí, això va ser una iniciativa d'en Carles Sanjosex, de Sanjosex, i em van també trucar per si volia formar-ne part i realment crec que ha sigut el més emotiu que hem fet aquests dies, no? També em va recordar una mica quan era petit que anava al Cor de Maria aquí a la Bisbal i un cop a l'any anàvem a cantar cançons nadales en els avis aquí a la residència, no? I vaig pensar, mira, vulguis o no, segueixo cantant pels avis. Aquest estiu serà un estiu molt estrany perquè segurament doncs, o no tindrem festes majors o les tindrem diferents. Els concerts hauran de ser doncs, de més petit format, probablement concerts amb gent a peu dret no n'hi hauran, haurem d'estar asseguts. Serà realment molt diferent per vosaltres els artistes. Com viviu aquesta situació d'incertesa, de no saber què es podrà fer aquest estiu? No sabem què passarà. Hi ha dies que sí, que creus que d'aquí 15 dies podràs començar a fer concerts amb unes 200 persones, després et diuen que no, després patim molt sobretot què passarà a l'estiu, perquè els músics, com sabeu, un 70% dels seus guanys són a l'estiu. Abans de que arribés el coronavirus, tenies molta activitat prevista aquest estiu? T'ha trastocat molt els plans, suposo, com a tothom. Sí, moltíssim. Ja començàvem a l'abril a tenir... A l'abril ja vam anul·lar 5 concerts, al maig 3 concerts i ara al juny també hem anul·lat tots els concerts que tenim, perquè a part de fer els meus temes propis també m'agrada col·laborar amb altres bandes
I sí, l'estiu estava ple, ple de concerts. Crec que era l'any on més concerts tenia, el meu plàning. Aquesta època de confinament t'haurà servit per pensar en futurs projectes? Tens alguna cosa en ment? Ens pots avançar alguna cosa? Aquests dies vaig composar una cançó que es diu Flor d'estiu, que sortirà el dia 15 de maig, i vaig fer la cançó, els vaig passar en els meus amics una ocasió amb mi nova de música electrònica i han fet una versió molt i molt xula. I crec bueno, que agradarà molt. És una cosa molt diferent a el que està acostumat el meu públic, però crec que també els agradarà molt. Quan tornem a una mica a la normalitat, preveus una gran activitat artística perquè molts dels artistes heu aprofitat aquest confinament doncs, per pensar en projectes, per fer lletres de les noves cançons. Teòricament, si ens en sortim, que espero que sigui el 2021, ha de ser un bon any, no?, artísticament, un any almenys de llançament de molts projectes. Sí, bueno, els periodistes en aquest cas tindreu una feinada per triar quins discos o quines entrevistes voleu fer, perquè sortirà tot de cop. Serà un any molt bonic, però suposo que per la indústria serà difícil per poder-ho treure tot de cop, no? I per els artistes no solapar-se i que es pugui treballar bé les promocions dels discos. I finalment, les teves cançons, tu mateix doncs, has inspirat molta gent, t'ha seguit molta gent, et segueix molta gent i t'ha seguit molta gent aquests dies, però qui t'inspira tu? Quan ets jove, sembla que t'inspiri, sempre t'inspira lo de fora, no? Lo de fora al país, lo de fora a casa, i a mi, bueno, jo sempre deia, no? Ostres, la felicitat semblava que tenia a veure més amb el tocar, amb el fer gires, amb el tenir la millor guitarra, era com una cosa molt material, no? I com més gran et fas, més te n'adones que no, que la felicitat realment està dins teu, no deixa de ser un estat d'ànim, i el que has de fer és cuidar a la teva gent, a la gent que t'ha estimat, i si tens una persona al costat, com en aquest cas la meva mare, que et pot influenciar i et pot inspirar, doncs, bueno, ja és perfecte, no? Doncs ens quedem amb aquest missatge. Moltes gràcies, Miquel, que tinguis molta sort i ens retrobem a les places o a les sales de concert. Molt bé. Gràcies, una abraçada.